Residents del comtat de Worcestershire, a l'oest d'Anglaterra, han estat evacuats després que la crescuda del riu Severn hagi superat les barreres defensives situades a les seves ribes. Els habitatges situats fora del riu de les ciutats d'Ironbridge i Bewdley han quedat inundats. Segons les previsions, el nivell de l'aigua podria continuar creixent al llarg del dia fins a 20 centímetres. Aquestes inundacions són conseqüència de les dues darreres tempestes, Ciara i Dennis, que han afectat el Regne Unit. La situació també es podria veure afectada per les fortes pluges al País de Gales.